Gràcies. Estem ja a punt d'acabar aquesta jornada. Voldria agrair especialment a l'ACU, l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, haver-la organitzat i no només el fet de les jornades, sinó tota la feina anterior que ha fet possible que tinguem un matí de contrast d'opinions, de coneixement sobre informació que ens resultarà molt valuosa i que treballarem per seguir fent la nostra feina i per procurar fer-la millor. Jo només voldria fer dos comentaris, perquè si no hem estat del tot puntuals, ara procurarem recuperar una miqueta de temps, per tant, seré breu. Dues qüestions, perquè és el que em sembla que em fan ballar d'una banda a l'altra sobre les dades mateix que ens aportava l'enquesta. Amb el valor que tenen, que és una enquesta, etc. El 40 o el 50% dels egressats dels nostres estudis no treballen o en un nivell universitari. Això és impactant. Sí que és veritat que els ocupadors diuen que no acaben de trobar els perfils adequats, però si un mira els sous, que és una dada extraordinàriament fiable a nivell de mercat del que significa, estan a la banda baixa dels sous que es paguen. La banda baixa dels nostres sous és la meitat de la banda alta del sou mitjà del sistema. Per tant, la distància és molt gran, 1.200-2.400, més o menys. I això són dades, aquesta em sembla que encara és més fiable que no pas la que no poden trobar el perfil, perquè si aquest no trobar el perfil fos realment que estan buscant perfils molt adequats, els pagarien més bé. Em sembla que això també és un biaix que cal tenir present. Mirant-ho amb aquestes dades, així fredament, i vist també la qüestió que hi ha una demanda que no cobreix l'oferta, i vist en aquesta perspectiva de nosaltres rebem una matèria prima, donem a la societat una matèria elaborada i aquesta la societat la valora amb determinades dades, em sembla que la solució fàcil seria la de reduir l'oferta. No és un problema de demanda, perquè si hi hagués un problema de demanda els sous serien més alts. De demanda d'ocupació, vull dir, si els ocupadors en volguessin, els sous serien més alts. Aquest seria l'indicador fonamental, al meu entendre. Com que els sous són baixos, vol dir que no hi ha una demanda laboral qualificada per això. Per tant, si no venen prou estudiants és perquè són prou llestos com per no globalment fer això. Mirant aquestes dades, aquesta és la conclusió a la que arribo. Però hi ha més dades, i aleshores arribo a altres conclusions. Tornarien a repetir aquests estudis 7 de cada 10 estudiants. I això és a la banda alta del nostre sistema. Això està per sobre de la mitjana del sistema universitari català de satisfacció dels estudiants amb els seus estudis. Aquests estudiants que estan cobrant sous baixos, aquests estudiants que no treballen la meitat en una tasca universitària. I aquí per a mi hi ha l'altra via a treballar. I no diré si són contradictòries amb l'anterior o no ho és o si ho és, que és el següent. Què estem fent bé perquè, a no ser que sigui enganyar, què estem fent bé, jo crec que no és enganyar, amb uns estudiants que sabent perfectament això des de l'inici dels seus estudis i a la pràctica, vivint-ho després, aquest resultat, tornarien a estudiar. Quin valor de veritat estem donant als nostres estudis que realment fan aquesta aportació. Jo crec que aquesta seria una línia de treball que no és l'anterior, està en una altra lògica absolutament diferent, però són les dues qüestions que a mi m'ha suggerit així ràpidament l'anàlisi d'aquests resultats i d'aquest treball que agraeixo moltíssim. I, per la meva banda, res més que mostrar aquesta paradoxa. Moltes gràcies, degà i amic Montserrat. Jo també un capítol d'agraïments i dos comentaris breus. Agraïments a la Universitat de Barcelona, que com sempre ens ha acollit molt bé aquí, amb els 3 degans, a més estan representats no només el vicerrector, sinó els 3 degans de les facultats humanístiques de la
2 degans perquè... No, filosofia, sí, història i filologia, filologia, 3. Els 3 degans han estat representats cadascú en la seva facultat i, per tant, moltes gràcies a la Universitat de Barcelona, que és la universitat històrica de la ciutat i que, en aquest sentit, ens acull molt bé. Jo ho vaig dir l'altre dia a Econòmiques i ara que aquí també... Nosaltres a les universitats d'aquí tenim una mica de pudor i no fem gaire màrqueting perquè estem a la Facultat d'Econòmiques, però, per exemple, que no s'ha fet una notícia així gran que digui que un professor d'aquesta facultat i a filosofia el president del Senat. Això s'hauria de dir més, és a dir, s'hauria de dir més. Això si passa a Ohio, surt la Universitat d'Ohio ràpidament converteix tot Ohio en una cosa. Tenim massa pudor en aquestes coses perquè això és la 4ª autoritat de l'Estat, diguéssim, en aquest moment. Manolo Cruz, o sigui que potser hauríem de dir més. Vaig dir una cosa així econòmica, és a dir, que en el capítol d'agraïments aquesta. Gràcies a la UB, a la Universitat de Barcelona, gràcies, moltes gràcies al professor Blockman que ha fet aquesta magnífica thank you very much for the suggestive presentation. We are very happy with your participation and your suggestions, really, really. Thank you. I també als que heu participat a la taula rodona, moltes gràcies als 3, que heu dit coses que fan reflexionar i que sou persones, jo crec que en aquest moment ben triada, és una persona que està a la universitat però que té com Marina, que té una presència més enllà de la universitat molt clara a la societat catalana i espanyola en general. Una persona representant d'un museu que jo crec que és molt rellevant com a una manera d'entendre destins possibles i dels nostres estudiants d'humanitats que no sempre hi pensem, però que és molt rellevant i que té una funció a la ciutat de Barcelona a capdalt, i ho sabem tots, i per tant ens interessa molt aquesta visió i un estudiant que se n'ha sortit d'una forma original, Maria, per tant, d'una forma original i que mostra que el camp és ample i hi ha moltes coses a fer, per tant, moltes gràcies també. I moltes gràcies a totes les persones, no es dic una a una, que llavors em deixaré algú, a totes les persones de l'ACU que fan possible aquestes jornades i que sempre ho fan amb aquesta eficiència, diguéssim, sí, en aquest sentit, germànica, no sé d'on ve l'esperit germànic de l'ACU, però amb eficiència germànica, és veritat. Per tant, moltes gràcies també a tots per això. 2 comentaris només. El primer comentari que vull fer, el degà de filologia deia amb raó que potser no es tracta de detectar un problema, sinó que hi ha diversos problemes en realitat i per tant es tracta d'afrontar-los un per un. I Marina al principi també ha dit, no? Hi ha 2 preguntes que no són la mateixa i que per tant és veritat, jo crec que tenen raó, però crec també que hi ha un element que és més de la nostra cultura que d'altres, contra el que hauríem de lluitar perquè és condició necessària per a sortir-nos-en, que és l'element de lluitar contra una mica de manca d'autoestima que s'ha generat a l'àmbit de les humanitats entre els estudiants, els professors i els que ho practiquen. Una vegada, i jo vaig llegir, quan era rector, que havia de llegir aquestes coses, vaig llegir el nou pla estratègic que havia fet Oxford, i en això que diuen values, Oxford posava com un valor de la seva parity of esteem. I això m'ha agradat perquè ho desenvolupava, perquè volia dir, a Oxford, òbviament, el professor de clàssiques té el mateix respecte i autoestima que el professor de física teòrica, perquè és molt difícil ser professor de física teòrica o de clàssiques a Oxford i s'ha de ser molt, molt, molt bo, i per tant té el mateix. Però entre nosaltres això no passa. Aquesta cosa ve de lluny, jo vaig estudiar a l'Autònoma, alguns dels meus amics ho sabeu, vaig estudiar a l'Autònoma i vaig ser professor titular a l'Autònoma, vaig estar entre estudiar i no estudiar més de 15 anys a l'Autònoma, entre estudiar i ser professor, vull dir, més de 15 anys a l'Autònoma. Estudiar igual, més encara, més de 15 anys a l'Autònoma. I a l'Autònoma, els professors de ciències, que a l'Autònoma tenen molta presència, perquè són els primers, de la resta en deien ciències recreatives. De la resta en deien, això és veritat, no m'ho invento, en deien ciències recreatives.
Per tant, aquí hi ha un problema i això ho hem de vèncer entre tots, això no té cap sentit. Altres cultures passaments, per exemple, i això no ha sortit gaire, però crec que és una idea que també podríem tenir en compte. Per exemple, jo sempre recordo a l'MIT, on se formen els millors enginyers de les empreses grans del món, tots els estudiants han de cursar un 25% de les matèries als departaments de Ciències Socials i Humanitats de l'MIT. I, per tant, la cosa va d'una altra manera. En canvi, aquí una persona estudia enginyeria de telecomunicacions i ja s'ha oblidat absolutament de tot, no veu res, zero. Arquitectura queda una tradició que sempre ha hagut càtedra d'estètica i tot això, veritat. Arquitectura queda una certa tradició, però la resta s'ha acabat, zero. Bé, tenim un problema en això. I després passa el que passa, què passa en els nostres, és la primera part, però què passa en els nostres polítics actualment? Alguns dels nous polítics, en realitat, van ser incapaços de dir el títol, un ja va dir que no l'havia llegit, el títol d'una obra de Kant. Van ser incapaços, un va dir, es va equivocar encara, va dir malament una obra de Kant. Diguéssim, no estem dient qualsevol cosa. O jo me'n recordo, deu fer més de 30 anys, i això ara ja no seria possible per veure com degenera aquest àmbit. Jo me'n recordo una discussió, algun diputat, o no sé si el president del govern en el moment, va fer una referència i va citar malament, perquè es va equivocar en una frase, però va citar, jo també ho diré malament perquè me'n recordo bé, però va citar uns versos de Macbeth que diuen alguna cosa com, no sé si la història o el moment actual és com un relat ple de soroll i fúria contat per un boig, una cosa així, deveu recordar-ho, però és més o menys així. I van començar una discussió i va sortir als diaris, qui ho ha dit això? Ara seria imaginable. Hi ha algú dels polítics que ara tenim capaç de citar a Shakespeare i que això produeixi una discussió? Crec que no. I això potser és part del problema. I per tant, hem de recuperar l'autoestima, jo crec que això és bàsic, perquè sense l'autoestima no hi ha possibilitats de fer res, allí on l'haguem perduda. Això també passa als estudiants, ho deia també a la presentació, ho deia el degà no, el vicerector ho deia, el vicerector deia, un amic meu, el seu fill o la seva filla vol estudiar una carrera d'humanitats, està desesperat. Tenim un problema, perquè en realitat, com jo els deia quan era rector, em preguntaven això els pares, si és un bon estudiant és igual que estudi, ja anirà bé, no es preocupi, i si no és bon estudiant parlem una mica, a veure si adaptem el que vol fer a les seves possibilitats. Això d'una banda. La segona cosa que vull dir és una mica, diguéssim, posant-nos nosaltres, un país petit, ja parlàvem d'això, la cultura catalana. La cultura catalana té algunes coses curioses, com és que el primer gran pensador i escriptor de la cultura catalana és el més gran. Aquesta és una cosa una mica estranya, perquè normalment el primer no és el més gran, però sense dubte que Ramon Llull és la gran contribució a la cultura catalana que hem fet. Potser Ramon Llull pot servir per a això, per adonar-nos de la importància, diguéssim, de les humanitats al món. Una persona d'una potència, diguéssim, monstruosa, si se'm permet dir-ho així, realment increïble, no? I per què? Perquè ell tractava una cosa, i això ho pensava mentre parlàveu, ell tractava de fer comprensible l'univers, de fer comprensible el món. Això és la seva ars magna, és com un intent, com un exercici, ara que està de moda aquesta paraula entre els filòsofs, almenys analítics, un exercici d'escrutabilitat. Volia fer el món escrutable. Això és una mica, si es vol, el que va intentar. I ho va fer en tantes coses. Ho va fer en tantes coses, de manera que a l'Autònoma on publica un llibre escrit per gent de primera línia sobre els àmbits en els que Ramon Llull havia dit coses que encara ara podien ser interessants. Algunes coses tenien a veure amb la informàtica, jo això no ho entenc gaire, però tenien a veure amb la informàtica. Altres coses que n'entenc més, Ramon Llull té 3 escrits sobre l'elecció del papa i dels bisbes i els abats, l'elecció dels abats i abadeses, on anticipa algunes de les idees que no apareixen fins al segle XVIII, de Borda i Condorcet, i que han donat lloc a una part de la famosa choice theory actualment.
i són molt interessants i estan escrits per Ramon Llull parlant de com es trien els abats, diguéssim. És una cosa sorprenent si un ho mira des d'aquest punt de vista. I així podríem seguir. A banda, és capaç d'escriure a la via coetània una biografia moderna, diguéssim, això així de clar potser només ho havia fet Agustí, d'Hipona, no ho sé, potser algun altre, però no molts, diguéssim, o és capaç d'escriure els primers versos magnífics en català, el Desconhort i el llibre d'Amic Amat, l'Amic, Mort per l'Amat, a l'Alba, no? És una cosa realment excepcional, realment excepcional. Per tant, una cultura que té com a pare i com el primer en aquest no pot deixar això. Estem obligats per fidelitat a Ramon Llull a fer que les humanitats estiguin al cor del que volem ser com a societat i el que volem ser en el futur, i jo crec que aquest és un missatge per animar-nos, no? És a dir, què millor que un alt, un big thinking, diuen ara, doncs això, què millor que un que realment tenia el big thinking com a divisa, com era Ramon Alfoll, com a diguéssim, guia, com a estrella polar, si voleu, com a guia de tots nosaltres. Moltes gràcies.